gener ha estat molt negatiu. De fet, s'ha incrementat el nombre de persones desocupades amb més de 17.000 i aquesta és la pitjor dada que coneixíem des de fa 5 anys. Al marge d'això, l'escenari que ens mostren aquestes dades és el que ja coneixem. L'atur s'ha incrementat a totes les províncies de Catalunya, afecta a tots els col·lectius, afecta especialment a 2 sectors que són els principals responsables de la destrucció de llocs de treball dels darrers mesos, concretament el sector serveis i el sector construcció, i això ens demostra que l'actual model productiu basat en baixa qualitat està pràcticament esgotat. I una altra dada especialment negativa per nosaltres és la temporalitat, que continua creixent. Si bé l'any 2007 el percentatge de contractació indefinida era del 21%, en aquests moments estaríem només al 17,7%. Per tant, la temporalitat continua sent molt excessiva en el mercat de treball català. És imprescindible apostar per un canvi de model productiu i abandonar aquesta excessiva dependència de sectors tan febles com ho són el sector serveis i el sector construcció. Necessitem continuar reforçant la inspecció de treball perquè pugui lluitar contra la contractació fraudulenta, que encara existeix. Necessitem millorar també amb mecanismes de detecció de necessitats de les empreses i dels territoris. Ens estaríem referint a un bon observatori del mercat de treball que permeti fer prospectiva, detectar sectors emergents, etc. Necessitem millorar també i molt en formació i reciclatge de la població ocupada i també del conjunt de persones que estan en situació de desocupació. I aquesta és una reivindicació que fem al Servei d'Ocupació de Catalunya, d'apostar d'una manera ja immediata per tot el que són polítiques individualitzades, al màxim de personalitzades possible. Ens estem referint a itineraris, a acompanyament, a seguiment dels diferents col·lectius que en aquests moments es troben en situació de desocupació a partir de les seves característiques i de les seves dificultats concretes.